Digueu Exlil. Digueu Exlil. Avui ens visita el Loft, la reina dels Get Ready With Me's. Té 22 anys, és de Granollers i acumula gairebé 2 milions de seguidors a TikTok. Claudieta, benvinguda. Hola, satànica, satànica, una maniàtica. Què tal, com estàs? Molt bé, molt feliç d'estar aquí. M'has comentat fa una estoneta que aquesta és la teva primera entrevista del món mundial. Sí, del món mundial. Jo això molt no m'ho puc explicar. Bueno, em van proposar un cop anar a un podcast fa gairebé 3 mesos o així. I què va però ho vaig cancel·lar perquè em feia molta por. I aquest no ho he cancel·lat de milagro, perquè el meu nòvio em va dir, va bé, està, no sé què. Però si no, t'ho juro que ho cancel·lo, perquè sóc com molt tímida. Ets molt tímida i a més, tot i que fas molts vídeos, tampoc exposes tant la teva vida privada. És a dir, coneixem el teu nòvio, el coneixem molt, en parlarem d'aquí una estoneta, que ha vingut amb tu, també, avui, aquí al Loft, però no expliques masses coses de tu, tampoc. Bueno, jo crec que sí. Jo crec que te'n guardes bastantes. Sí, o sigui, als meus Get Ready With Me ho explico gairebé tot el que faig. I jo crec que la gent que veu tots els meus vídeos sap més o menys com és la meva personalitat. I llavors què és el que et fa tirar-te enrere, per exemple? Per què has dit que no en aquell podcast? Per què vas dir que no? Perquè sóc molt vergonyosa. O sigui, a mi, per exemple, hi ha molts cops que als eventos, quan m'inviten a eventos, hi ha molts que no vaig. Perquè em fa com por, no sé. Tot no aquest diria... món és com que sento que a vegades em queda gran. Que fort, no ho diria ningú. Sí, sembles sí, sí. Superextrovertida. Sí. No, és que jo un cop jo he arribat a un evento i tal, soc supersociable, extrovertida i tal qual. Però el pas d'anar-hi sempre és com que em costa molt. Vale, que fort, que curiós. Sí, sí, sí. Dèiem abans que ets la reina dels Get Ready With Me's. Parlem una miqueta d'això i anem a posar el teu Get Ready With Me més viral. Ai, doncs pues ni jo ho sé. Get Ready With Me... Para dejar a mi novio porque me ha puesto los cuernos. Todos ya sabéis quién es, bueno, quién era mi novio, yo no lo pienso mencionar. Al igual que sabéis que yo hace 2 semanas tuve que irme a Sevilla por trabajo y él esa noche salió de fiesta, cosa que me parece genial, aunque yo esa noche lo noté bastante raro. Cuando volví de Sevilla, él actuaba con normalidad, todo iba genial, ya sabéis que vivimos juntos. Però fui a poner una lavadora i vi aquest la Get Ready With Me, Lofties, té 17 milions de visites i 2 milions de likes i és tot una història inventada. Sí. Bueno, explica'ns això ara mateix. Bueno, la veritat és que em vaig llevar un dia i vaig somiar que m'era infiel. Vale. I vaig dir, i per què no faig un vídeo explicant el meu somni? I després, pues, al final dic, no, tranqui, és que era un somni i tal, i em quedo amb la penya. I a sobre jo al final deia com, seguiu-me el rotllo als comentaris. Llavors, clar, la gent, quan començava a veure el vídeo, jo normalment quan em fico a veure un vídeo, em fico als comentaris primer per veure si és veritat o no. 100%, i clar, com veia els comentaris de, uau, sento molt, que cabró, tal, no sé què. I tu responies. Sí, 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 jo, ja, tia, no sé què, ho estic passant supermalament, però bueno. Jo me'n recordo quan vaig veure el vídeo des de casa meva, que dic, a veure, no era que s'estimaven tant, sí, ella i el seu nòvio, com farà un vídeo però jo, així? Jo, de fet, li dic, o sigui, jo moltes vegades al meu nòvio li dic, vigila, o sigui, si tu algun dia ja em deixes estimar, em sembla perfecte, però no em posis els cuernos, perquè jo t'ho juro que em monto 50.000 vídeos a TikTok i ja que ho passaré jo bastant malament, doncs almenys li seguo alguna de partit, saps? Òbviament, a fer diners de sí, la desgràcia. Sí, sí, i que no puguis sortir ni al carrer, que la gent t'ho digui, t'ho juro. Aaron, ja ho saps, eh? Estàs agafadíssim, eh? Vigila, com se t'acudeixen aquestes històries pels Get Ready With Me? Perquè no és fàcil. Bueno, a veure, el de Get Ready With Me, de parlar, és com que jo em poso al mòbil i imagino que estic parlant amb la meva millor amiga i em surten... O sigui, jo explico la meva vida, és en com, realitat. Sí, sí. O sigui, expliques... sí, si vaig al cine, explico... vaig al cine perquè vull veure aquesta pel·lícula, m'encanta estar... No sé, ho explico tot i com que em surt sol. I alguna vegada has tingut allò que et passa de... creativitat zero, no saber què explicar, no saber quin vídeo fer. Et sí, passen aquests bloquejos? Sí, i de fet, a vegades em passa i em genera molta ansietat. És que fa molts nervis, perquè llavors què ensenyes, què fas? O sigui, jo porto bueno, ara fa més o menys un any, que és que subo vídeo cada dia. Cada fort, dia, això. No he parat, perquè si un dia paro sento que com que, no sé, TikTok em castiga o alguna cosa. Ho sents? Ho notes? Sí. Sents que TikTok castiga sí, sí, sí. Si no de penses fet, cada dia? Va veure només un dia... que no vaig penjar TikTok i ho vaig notar molt. El dia següent, quan vaig penjar el TikTok, no tenia les mateixes visualitzacions. És sí, fort, jo crec això, que castiga.
Pues vaya merda. Sí, la veritat. Cada dia addicte a penjar TikToks. Bueno, literalment. Anem a posar un vídeo de finals del 2020. Jo no et reconec. Estàs molt diferent. I en aquest vídeo expliques miedo. Com vas convertir-te en influencer. Todo empezó cuando yo tenía 8 años. Sí. Mi padre, que tiene un canal de YouTube que se llama Cocina con Rock, pues ese canal antes era más mío y bueno, y de mi hermana, colgábamos vídeos bailando y también colgábamos vídeos de mí y de mi grupo de baile. Y qué pues, petita que estás aquí. T'ho juro, molt. I només fa 4 anys, en veritat. O sigui, com tampoc és tant de temps, és durant la pandèmia. No, era abans de la pandèmia, perquè em sembla que és gener... No, va ser després de la pandèmia. Ah, desembre del 2020 és aquest vídeo. Què en penses, veient-te? Sents nostàlgia, sents melancolia? Sí, perquè no m'agrada molt la persona que era. O sigui, era una època complicada. Per què? Bueno, mal d'amors. Vale. Sí, ho vaig passar. Bueno, aquí tenia una relació a distància. Okay. Finalment, bueno, ho vaig deixar. I, bueno, jo penso que o sigui, això ho debato, lo debato mucho. Sí, ho debats molt. Amb els meus amics, que és com que generalment és com, m'han deixat, ho passo supermalament. I jo crec que fa molt més mal deixar una persona quan estàs enamorada i ja, però sents que no has de seguir perquè els vostres camins són molt diferents, tal, o hi ha coses que no... que et deixin. O sigui, jo... 100%. Veritat. Estic molt en el teu equip. Fa molt més mal deixar que ser deixada. Absolutament. Sí, pues, tot i que ser deixada fa molt de mal, també. Sí, ja ho sé. Però jo, o sigui, jo, per exemple, el meu primer nòvio el vaig deixar perquè em va posar els cuernos i vaig veure com em posava els cuernos veient un vídeo, tal qual. Jolín. Llavors va ser com, vale, et deixo perquè m'has caigut com a persona, no et reconec i és com molt més fàcil. Vale, ho passes malament, jo vaig plorar i de fet era el meu primer amor. Però després va ser com, ho supero ràpid. Sí. Però en canvi, deixar una persona estant enamorada és com molt complicat. Bueno, perquè amb el primer tens un motiu sí. que et fa com marxar tal i en el qual. Segon no tens cap motiu. És com, tal ja qual. No podem continuar junts. Sí, sí, sí. I quan et vas enterar de la infidelitat del primer nòvio, tu ja eres coneguda, ja tenies xarxes? No. I com va ser, doncs, que et vas enterar per un vídeo? Perquè la meva germana gran, que també és una miqueta influencer, treballava a Waka, bueno, treballava, a Waka Sabadell, sí, sí, sí. I jo estava en una festa d'aniversari i de sobte em vaig llevar com a les 8 del matí per anar a fer pipi i miro el mòbil, tenia 3 missatges d'una de les amigues de la meva germana, sí. que clar, com la meva germana treballa allà, les seves amigues sempre sortien per Waka. Okay. I el meu nòvio, justament aquella nit, va sortir a Waka. I bueno, pues, miro el mòbil, veig com primer una imatge que surt ell com així i una nena com agarrant-li. I jo, uix, però jo confiava, o sigui, és el meu primer amor, confies plenament en ell, saps? Mal. Sí, sí. I de sobte veig un vídeo, vale? Que sortia com una amiga de la meva germana ballant. I jo, què fa aquesta ballant? Per què em passa això? I em fixo i al final sortia pues, el meu nòvio menjant-li tot la boca, més cosetes... Jo de boca al·lucino. Sí, i jo tal qual vaig veure el vídeo, vaig començar a tremolar, em vaig caure i em vaig llevar amb mama, trucava la meva mare... Em va venir la meva mare a buscar, vam tenir un accident amb el cotxe perquè jo estava amb un atac d'ansietat heavy i ja està. I després vaig arribar a casa meva, bueno, ell escrivim que li havien, you know, ficat coses al... És broma? Al... Sí, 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 lo típic, que no era ell i tal, no sé què. Hola, que heavy. Sí, sí, sí. Ai. Que heavy. Uau, sí. Odiem els infidels. No, odiem. O sigui, jo crec que mai a la vida podria ser infidel. Mai, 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 mai. Però perquè és com que no podria dormir per les nits. O sigui, és com, tio, una persona està confiant, està donant per mi lo més... lo más... No sé com dir-ho. Com el més important, que sí, és la confiança sí, i tu traïciones. I tu, no, és que no. Escolta, sí, em sembla fatal. Tu, Clàudia, a què et dedicaves abans de ser influencer? Has tingut alguna feina sí, o com que fa tant? No, oh. jo era professora de ball. Ah, bueno, fa molt sí, per sí, tu. Sí. O sigui, de fet, jo vaig fer el batxillerat artístic escènic perquè la meva mare em va dir fes batxillerat perquè a mi sempre se m'han donat molt bé les notes. Ok. I llavors, bueno, m'ha dit... I jo li vaig dir, mama, però és que jo vull ser ballarina. O sigui, i per ser ballarina no necessito treure
però m'ho vaig treure. Vale. I després, res, em vaig dedicar full al ball fins que bueno, va arribar la quarantena, tot allò, i jo em vaig ficar més per les redes. I clar, no hi havia comparació al que es cobrava amb les redes com el que cobra una ballarina. I llavors ara et dediques exclusivament a les xarxes? Sí, sí, sí. Vale. Jo, okay. Afortunadament, visc de les xarxes. Realment sí, és una feina molt afortunada perquè sí que té com aquest perill. O sigui, tu penses que algun dia es poden acabar, per exemple? Sincerament, que s'acabin, no crec. O sigui, crec que és el futur. I que tu deixis de ser rellevant, sí, per exemple, ho això penses? Sí. Sí, sí, ho penso molt. O sigui, m'agradaria tenir alguna cosa secundària, per yeah. exemple, crear una empresa o alguna cosa així, perquè i avui en dia que tothom vol ser influencer perquè és un treball superguai, si t'agrada gravar vídeos, saps? Treballar això per mi és un privilegi molt gran i sé que es pot acabar, perquè yeah. un dia estàs aquí i el dia següent estàs aquí. Per això jo també dic que moltes vegades hi ha influencers que s'ho creuen molt i admiren per sobre i després dius... Potser demà no ets ningú, saps? T'ha passat això de conèixer algun influencer i que et tractés una miqueta amb aires de superioritat? Sí. Uau, quina sí. decepció. I hi ha els eventos, que per això és una de les raons que també no m'agrada anar, perquè és com que jo soc molt, no sé, sociable, molt que no... No sé, crec que soc humilde i hi ha gent que és que ni et saluda, saps? O sigui, va caminant així... I això pues, com que no agrada, però bueno. Parlant d'esdeveniments importants, fa poc vas anar als Premis Ídolo. Tenim aquí sí. una foto. Com va anar? Com vas viure tu l'experiència? Bueno, la vaig viure bastant malament, però per la meva part, perquè jo vaig anar als Ídolo que havia dormit... portava 48 hores sense dormir. Però per què? Què vas fer? Perquè jo tenia un evento el dia 13 a Berlín amb una marca, la MAC Cosmetics, vale. I justament el 14 pel dematí agafaven els vols i tornaven a Madrid per anar als Ídolo. Sí. Llavors, bueno, pues, tota la nit del 13 dormíem i tal. Vale, pues, quan arribem al dia 13, menjant ens diuen no, és que avui ha començat una huelga. Una vaga, és veritat, sí, sí, vaig veure sí. el teu vídeo. Sí, sí, sí. Llavors, clar, vam tenir que agafar un cotxe d'alquiler i tota la nit conduint fins a Praga, i de Praga pel matí agafava un... O sigui, no vam dormir. Llavors, clar, jo estava a la gala, que és que em dormia. De fet, jo em volia quedar de festa i vaig trigar 2 hores. Home, i massa que vas aguantar, per sí. mi. Estaves nominada a alguna cosa, però... No. Crec que hauries d'haver estat nominada, com a mínim, a Premio Revelación. Sí, ojalà. A TikTok. Ojalà algun any. Doncs no sí, sé. Va ser el primer any, però, dels sí, Premios sí, sí. Ídolo. Ah, doncs llavors segurament... Sí, de fet, l'any passat jo els vaig veure... amb l'ordinador, amb el meu nòvio, i el meu nòvio, hòstia, aquest any ja vas, tal, no sé què. Que guai, quina il·lusió. Sí. Anem a parlar una miqueta més de tu, justament, ara que treus el nòvio en la conversa. Mi nòvio i mi suegra reaccionen a mi vestido para los premios ídolo. Oh, cariño. Madre mía. ¿Te gusta? Estás muy bonita. No pot ser que sigui la persona més especial de la teva vida, l'Aaron? Sí. Per mi és una persona que ha marcat un abans i un després de la meva vida i que m'encantaria que fos el pare dels meus fills. Oh. Home, jo crec que aquest pas ho serà bastant, eh? Jo crec que també. Fa poc vas fer un vídeo explicant-ho, però jo vull que ho expliquis al Loft, com us vau conèixer, perquè pot ser que hi hagi una història curiosa amb el seu germà bessó. Sí, bueno, va viure com un malentès. Aviam, pots explicar com es vau conèixer? Bueno, res, jo vaig sortir un dia a la discoteca on que jo treballava, però jo treballava només els divendres, els dissabtes mai. Vale. I aquell dissabte jo a la 1 de la matí em vaig llevar, necessito sortir de festa, tal, jo estava a la meva època, la millor època de que no necessito a ningú tio a la meva vida. Que és en aquesta època sí. quan coneixes el tio. Literalment, o sigui, jo era com, passo de... O sigui, jo estic superbé, tal, no sé què. Havia, o sigui, jo vaig estar com 10 mesos en depressió total. Ui. I acabava de sortir, llavors era com que portava 3 mesos superbé, tal, no sé què, no vull res amb ningú. I el meu millor amic, que és gay, va venir i em va dir... I em va dir, tia, han entrat 2 gemelos que són guapíssimos, me los voy a hacer, tal, no sé què. I jo, tia, te los harás, pues, si són gais, si no, no, ¿sabes? No sé què. I jo, bueno, t'acompanyo i t'ajudo. I quan vaig anar cap allà i el vaig veure, perquè estaven els dos, però jo era com que la mirada la tenia amb l'Aaron, el meu nòvio, com que no el podia parar de mirar,
I li vaig dir al meu millor amic, mira, ho sento molt, però és que no és gay i, de fet, anirà a parlar amb ell. Però jo vaig fer l'orgullosa i no volia parlar amb ell. Llavors, em vaig... Ell estava just davant d'una VIP d'uns amics meus, llavors vaig fer la de... Voy a saludarlos, tal, i després em vaig posar com al seu costat a ballar. Vale. I ell com que em va mirar, tal, jo li vaig mirar, em va somriure, però com que tampoc es feia també el xulo. Però, oh! Però de sobte va venir i el primer que va fer el tio va ser agafar les meves gafes, que jo portava unes gafes, perquè sempre que sortia de festa era com que m'agradava portar les gafes de xula. I em va treure les gafes, es va començar a ballar davant meu, tal, no sé què, i, no sé, dos paraules, tal, no sé què, i era com que si ens coneguéssim de tota la vida, ballant, tal, superbé, sí, sí, sí. I quan ja va acabar la nit i tal, que sí. Jo, no sé, em vaig anar al lavabo i ells, clar, a mi no em van fer fora de la discoteca, però a ells sí. Okay. Llavors, ja no estaven, se'n van anar perquè tenien que deixar uns amics o no sé què, i em vaig quedar amb un amic que els coneixia perquè és com d'un poble del costat i tenia els seus números. I aquest amic era com que m'estimava i estava una miqueta gelosa que jo hagués estat tota la nit amb ell i tal. L'amic tota... estava gelosa que tu haguessis estat sí. amb l'Aaron. Llavors tota la nit començava rotllo a dir-me, o sea, tota, durant una hora així, que tarat, el gemelo, tal, no sé què, vols que el truquem, tal, no sé què. I jo pues, vaig dir, vinga, truca'l. Toma, molt bé, sí, sí, sí. Molt ben fet. Llavors... El meu imbècil va trucar a l'Aitor, que és a l'altre, en comptes del meu noi. Llavors, bueno, jo tal, ja anava una miqueta contenta, i jo pues, dient-li coses, tal, no sé què, i clar, em va contestar superbord i em va penjar, i jo vaig pensar, què fa aquest, en plan... Si amb el bé super... que m'estàs. Sí, literal. I clar, ells es van pensar pues, que jo... volia com que amb els dos, saps? Perquè havia estat tot l'any amb l'Aaron i pues, ara truco a l'altre, saps? Van dir, jo crec que van pensar, vaya... Loca. Sí, literal. I llavors, res, vaig mirar la foto de perfil i vaig veure que no tenia el septum. I clar, l'Aaron té el septum, el meu nòvio. Vale, okay. I li vaig dir al tio, has trucat aquest? I em diu, sí. I jo, però si aquest és el seu germà. Total, bueno, vaig agafar l'Insta i el vaig buscar... I el volia obrir per explicar-li tal, però ell ja m'havia obert... Oh, fantàstic! Sí, sí, ell ja m'havia obert just quan es va marxar de la discoteca per preguntar-me què feia després, tal, no sé què. I ja vaig aprofitar i li vaig explicar que havia trucat al seu germà per un error i tal. Però sí, sí. Però moltes vegades em diuen, no els, com els distingeixes, tal? És que encara que ell porti el septum i el seu germà no, o cap dels dos els portés, és que la, per mi la seva cara són diferents. O ja no la cara, sinó potser la mirada o la manera sí, de moure's. No sé. O... no sé, o sigui, hi ha gent que és com que no els segueix confonent, gent que els coneixen de tota la vida, però jo és com que els veig és que totalment diferents. Jo el vídeo en el que ho expliques, en el que expliques com sí, us vau conèixer... Per mi és ell. Sí, o sigui, sí, jo no, em costa moltíssim distingir, eh? I d'això fa quant? Doncs pues ara farà... Han fet més de 2 anys, no? Vale, més de 2 anys. Sí. I ara ja viviu junts. En aquest vídeo dius... ¿Y os dais cuenta en la cocina mientras preparáis juntos la cena de lo afortunados que sois viviendo juntos? ¡Qué guay! ¿Quan fa que viviu junts? Pues... o sigui, jo li vaig demanar sortir a juny. Vale. A juliol ja estàvem vivint... Com es diu? Visquent junts. Eso. Són les meves històries preferides. La gent està en contra d'això. La gent es que diu, lo no. que rápido empieza... No. De fet, jo estava a casa de la meva mare i no gravava mai contingut. O sigui, a mi el fet d'independitzar-me em va ajudar molt perquè la casa de la meva mare és superpetita, la meva habitació no entrava llum supermalament i jo ja feia temps que em volia independitzar. Vale. Pues jo li vaig dir a ell que em volia independitzar i ell em va dir, pues jo també amb tu. I a mi em va semblar superbé perquè tu imagina't que estàs 2 anys amb una persona i després... t'independitzes amb ella i veus que no congenies. Que la perquè, convivència és una sí, merda. Sí, literalment. O sigui, és molt important la convivència. I jo pues, estic superbé de la i superfeliç de la decisió que vaig prendre en aquell dia. I no et va fer por en aquell moment de que fos massa aviat, per exemple, o de que la convivència fos una merda i ho haguéssiu de deixar? Bueno, és que tampoc tenia altres opcions. Perquè... bueno, t'ho explico. O sigui, ell fumava... Fumava vale. Tabaco normal. Sí. Jo no puc amb el tabaco. O sigui, no he provat un tabaco a la meva vida i és una cosa que estic totalment en contra. O sigui, jo no puc que tu fumis un pit i em donis un petó. O sigui, em fa molt fàstic. I jo el coneixia i tal, i estava amb ell, estava tranquil, tal, no sé què, però era com que això em tirava molt enrere. Vale. I jo li vaig dir que jo no volia tenir una relació amb ell fins que no deixés de fumar. De fumar.
I llavors va deixar de fumar i vas dir, és ell. I d'això, i llavors va deixar de fumar, però va tornar tal, i clar, era perquè vivia a la seva casa, el seu germà fumava, la seva mare fumava, el seu pare. Llavors jo com que vaig veure que perquè ell pogués deixar definitivament, havia d'estar en un ambient que ningú fumasse. Vale. Per així... I ara ja no fuma? No, no. Es va engreixar, pobret meu, 10 quilos. Uau! Perquè, clar, l'ansietat de... Hòstia, de no fumar, clar. Sí, sí, sí. Bueno, mira, me n'alegro molt. Això és un acte d'amor enorme, sí, sí. Eh? No, no, literalment. Perdona que t'ho digui, sí, però és enorme. Aquest pis, es pot saber si és de lloguer o de compra? No, no, és de lloguer. Ah, vale, és que és una curiositat que sempre tinc jo. Vull comprar-me, eh? Estic ahorrant perquè vull, vale. O sigui, ho tinc en mente. I seria per aquí o ja heu pensat en Madrid? No, no. No, és que és com que... De fet, moltes vegades penso en... anar a Madrid, de fet ell sempre em diu vinga, anem a Madrid, però és com que la meva gent, la platja, Barcelona, no sé, a mi és com la meva ciutat, saps? Casa és això, no? Sí. Al final, ja, és veritat. Crec que potser d'aquí un temps, pues, uns anys, tal, per full treball, pues sí que m'aniria, però comprar-me alguna cosa a Madrid, no. De moment per aquí i tot tranquil·let. Sí, sí, sí. Ben fet. M'agradaria per la cosa rotllo Vilassar... Vilassar, com la Batllal i la Muixca, ah, sí? Eh? La Batllal és de Vilassar. És que el meu pare viu a Vilassar, de dalt, okay. I sempre que vaig m'encanta. Bueno, és que té aquest encant. Sí. Vilassar, Premià, Masnou... Sí. Tot aquest... El Maresme, al final. Sí, sí, sí. Jo sóc de Mataró. Ah, sí? I Mataró està molt recomanat, també. Sí. Però molt car, també. Sí, ja, ja, no, no. Jo miro, o sigui, tinc l'alerta per si surt el... Està tot caríssim. Escolta, ja anem acabant. Parlem una miqueta ara del futur. 2024, es ve algo gran? Trauràs algun projecte, potser una mica de... Bueno, ara en abril em veureu molt per la tele. O sigui, no per un programa, però bueno, he fet un rodatge, no puc dir exactament el que és, però bueno, un rodatge amb Garnier, ja em veureu a la televisió. És un anunci? Podria ser. Quins nervis! Sí, que sí, sí. Guai! És fantàstic, això. Sí. Casament, ho heu pensat? Perdoneu que potser estic corrent molt, però clar, amb el vostre ritme... El anillo pa cuando. El anillo pa cuando. Perquè m'imagino que tu ets la típica persona que vol una pedida de mano. Sí, sí, sí. De fet, vaig ser jo la que li vaig demanar sortir a ell. Sí, m'ha sobtat, això. Perquè ell era com que em deia, ja som nòvios, tal, no sé què. I jo era com, no, no. A mi m'ho demanes superromànticament, perquè és una persona superromàntica, detallista. Clar. I com jo veia que no m'ho demanaria, pues, li vaig fer jo com que... Bueno, li vaig dir que m'anava a viure fora una història, ell plorant supermalament, i em vaig plantar el seu treball amb un peluche gigante d'un cerdito, perquè és el nostre animal, i una carta d'amor que al final posava, vols el meu nòvio? Oh. Bueno, és que sou tan macos, de debò. Us estimo moltíssim. Moltíssimes gràcies, Clàudia, eh? Gràcies a tu. Ha estat una entrevista, està increïble. Sempre seràs benvinguda al Loft. Lofties, si voleu recuperar tot el contingut del Loft, podeu mirar-nos a través del videopodcast de Spotify o al TikTok i Instagram d'Eva.